Em dic Dan Sunyer, tinc 21 anys, aquest és el meu canal de YouTube i tinc l'hàbit de cada cert temps compartir la meva visió de la vida. Amb unes barres de darrere que vaig comprar ahir, vaig avançar un pas cap a un dels meus somnis, que per res és el meu focus. Sí que entreno cada dia i cada vegada és més la meva estona d'intimitat i és la meva zona de confort, la calistènia. Per sortir al món amb l'actitud adequada, amb un somriure i ser capaç de tot el que es presenti. De moment podrien ser més coses. És com penso, que cadascú ha de buscar suportat per més coses perquè això és el que el fa estar al final amb un somriure i quan pensa en la persona que és el fa estar orgullós. I em sap greu que no es pensi així allà fora, o no entenc i no em funciona cap altra manera de viure. I més quan algo que em caracteritza és que he anat eliminant hàbits nocius. Venia del consum de la marihuana, que aquí comparteixo en aquest canal diversos consells que he anat trobant que m'han fet aconseguir estar amb aquest somriure i amb una ambició a dins que em fa actiu i amb fe. És la clau per poder viure feliç, sense mals hàbits i amb coherència. Algo que em caracteritza és que em procuro explicar veritat. Per exemple, ara estic en un punt on no aconsegueixo o no sóc sempre puntual, encara. Jo et recomano agafar el creixement personal de la mà i començar amb un event de creixement personal i anar avançant. Aquí procuro aportar jo, d'això que és el meu canal. Però quan vaig al dels altres, sóc jo qui està amb la llibreta o el més atent possible, sent el millor alumne possible, que és algo que no he tingut sempre de la mà, sempre he volgut anar amb les meves lleis i realment he d'agafar el rol d'estar sempre aprenent, deixar parlar als altres i a partir d'aquí treure les meves conclusions, els meus vídeos, les meves accions. Veus que he arribat tard allà on anava, a Hospitalet en aquest cas, i clar, arribava tard a l'hora que havia quedat. I a l'arribar tard era zona blava i dic, no pagaré perquè m'estan esperant i segurament m'emporto una multa. Doncs aquí tinc la reserva, com a càstig. Gairebé m'ho he fet com a càstig, saps? Així aprenc. És com entrenar, que al final no és agradable, però són mimos igualment. Pues això són, no sé, petites coses meves. I complir tots els meus propòsits sempre procurant prioritzar a l'amor i eliminant qualsevol negativitat, perquè és algo... Crec que m'ha transformat molt uns vídeos de Javi Rodríguez, experto, es diu al canal. Ha fet un evento, si et vas a la pestanya d'en directe, hi ha 3 classes del reinicio, ¿vale? Al final ell el que vol és fer a la gent exitosa i es nota en el seu cor, la veritat. I té molt per aportar i molt per aplicar el deixar la teva armadura de persona que es vol mostrar al món, diguéssim, per als 5 sentits o aquells sentits que venen de la tentació o de... Això s'explica molt bé al llibre de Burlar al Diablo, de Napoleon Hill. S'explica que quan descriu una persona que està agafada per la luxúria, en català, luxúria, diguéssim, aquest sentiment de voler estar per sobre dels altres, tot això no és pur i s'ha de saber reconèixer. Et ficaria uns exemples més i tant de bo tindre el llibre de nou a la motxilla. Partint d'aquí, un es dona compte que el sistema, el que es diu el sistema escolar, està dissenyat i està fet d'una manera que encara no està del tot optimitzat. No li tinc res en contra perquè al final cadascú quan vol fer un canvi, quan surt del seu niu, es dona compte de que la vida és justa, saps? Tu et pots esforçar, t'has d'esforçar, has de treballar, no has de ser mandrós, has d'estar amb una actitud sobretot de responsabilitat. I contra més responsabilitat tu puguis suportar i actuïs, com ara per exemple fer aquest vídeo, a mi em fa
sentir una mica més responsable, diguéssim, i per això ho faig, buscant sempre tindre un nivell de responsabilitat que puguis sostindre, que et mantingui en la teva línia. I en aquest cas, la meva línia és l'hostaleria, d'acord? I d'aquí, relacionant tots els altres conceptes que acabo de parlar, perquè el sistema escolar trobo que ara mateix no està del tot optimitzat. Què vol dir? Que es poden fer coses al respecte, com ara jo estic fent, per exemple, a qui pugui aportar aquest contingut, d'acord? O sigui, tot depèn al final de la xarxa com a certs i de la capacitat que tinguem d'ajudar els altres, de la capacitat que tinguem de deixar d'actuar des de com hem vist que no s'ha d'actuar i optimitzar tot el que a nosaltres no ens ha ajudat per estar en el punt on estem ara i aprendre de gent que evidentment està i té tot el que nosaltres volem tindre. Al final és una qüestió de tot és creixement. Creixement, responsabilitat. Contra més responsabilitat puguis mantindre, major serà el teu impacte, major serà els teus resultats, ¿vale? I al final els resultats són importants per mantindre aquella motivació de la que he parlat al principi, que em fa mantindre l'actitud cada dia. Ok, estem. A mi l'hostaleria em manté en aquella línia de responsabilitat, se'm dona bé, m'agrada, genero ingressos. Ara mateix no estic treballant d'això, estic anant a treballar ara mateix en un call center. Estic iniciant-me a les trucades i per això, perquè ja per la meva compte procuro ser més competent. Però en l'impàs que tinc jo ara mateix, trobar un lloc adequat d'hostaleria, perquè al final et dones compte de que has de ser competent i estar format. Llavors, mentrestant, estic buscant altres habilitats que pugui adquirir. ¿Vale? Sabent una mica més de mi, jo ara estic aportant al meu germà petit el que jo trobo positiu i quins valors dona l'hostaleria, que són tan importants. Al final li he compartit que a la vida s'ha de treballar dur en qualsevol sector i aquest no, aquí pots entrar sense formació i no perdona, no enganya. Al final és el treball, l'entrega, el servei, la professionalitat, tot això a mi m'ha aportat i ara el procuro guiar pel camí, si vol acompanyar amb mi en aquest camí, i tant de bo, la veritat. I la importància de que el sistema educatiu tingués a una sèrie de joves de cada sector que pugui haver-hi per guiar aquesta gent, aquests alumnes de l'ESO, que no saben del tot què fer en la vida, perquè un dels pitjors problemes ja no és de mals hàbits, el mal hàbit mental de dubtar. I d'aquí a que jo hagi agafat i li estic intentant dir a la meva experiència el que jo vull fer per compartir-li ell, però si ara vol triar un altre camí seria ideal que agafés un i li compartís, mira, jo he après això, t'espera això, i jo faria això. I això, si cadascú, si hi hagués una plataforma, és una idea de startup, per exemple, per erradicar la indecisió. La indecisió és algo que ens ataca a tots, o jo sóc molt vulnerable a la indecisió i m'afecta més del que em penso, perquè allà dedico molta energia a pensaments que al final no fan concentrar cap a l'àrea que em fa créixer, d'acord? Jo procuro operar des de l'entrega, i si tu pots fer amb algun noia jove que estigui a l'impàs, el pots ajudar molt per eliminar aquesta indecisió. I si tu tens la indecisió aquesta, fica't en un lloc on t'aporti els valors necessaris del treball, la constància, el llegat familiar. Tu fixa't en els negocis més antics de la teva ciutat, com aquestes persones han erradicat el dubte, d'acord? Adéu.